Bon dia de lluita! Avui, 1 de maig, tornem a omplir els carrers. Amb mascareta sí, però amb reivindicació també. A nosaltres, la nostra lluita, que moltes vegades és sorda i que no es veu, és diària, com ens han demostrat les seccions sindicals i els comitès d'empresa que han parlat ara. Avui, ara no plou, a Girona està plovent, però sabeu què? Nosaltres ens mullem avui i cada dia per la classe treballadora. Fa un any que només vam poder fer la intervenció, Comissions i UGT, la màxima representació dels secretaris generals, però vam escollir a l'Hospital del Mar per defensar la sanitat pública i tota la gent que ha treballat en la sanitat, des de l'infermera i el metge, a la gent de la neteja i a tota la gent que treballa a la sanitat i a la sanitat pública. I necessitem una sanitat pública que no estigui retallada com estem ara. Estem fent front a una pandèmia sanitària mai vista, amb la sanitat retallada. I estem en un moment en què molts i moltes ens voldrien confinats a casa, assustats per si perdem les nostres feines, assustats per si el sistema de pensions es podrà mantenir, assustats per si Europa ens obliga a fer reformes laborals. Doncs no, a nosaltres ni ens confinen ni ens assusten. Nosaltres al carrer en defensa d'una societat més justa. I avui, perquè fa un any també la gent sortia a les 8 del vespre a aplaudir al sector sanitari, aquells sectors essencials, a la gent que ens venia al menjar, a tota aquesta gent. Però toca fer un agraïment a aquella gent que allà el 14 de març, entre el dubte de quedar-se a casa confinada i vetllar per la seva salut, va decidir vetllar per la salut de tothom. I aquesta gent sou vosaltres, les delegades i els delegats, que no vau dubtar a anar als centres de treball, a demanar EPIs i a garantir la salut dels vostres companys i companyes. Per tant, un agraïment. I un altre agraïment. Al mateix temps que salvàveu vides, salvàveu treballs i llocs de treball, i vetllàveu i seguiu vetllant, perquè si hi ha ERTO, hi hagi causa. Si hi ha ERO, hi hagi causa. I per defensar els llocs de treball, canviant jornades, fent flexibilitat, el que fes falta per salvar vides i salvar treball. Aquest país té la millor gent que són vosaltres, que centre de treball a centre de treball. Prioritzeu el bé comú, el bé individual. Però al mateix temps tenim uns governs despistats i retallats. Sabeu quins són els estats que han resistit millor aquesta crisi econòmica? Els que tenen més serveis públics, els que paguen més impostos, els que tenen més investigació científica, els que tenen més indústria. I nosaltres? Sanitat retallada. No es paguen els impostos. Científics que han de marxar a l'estranger per trobar feina, indústries que tanquen. Cal un nou model de societat i de país. Si no tenim uns serveis públics més potents i una indústria més potent, la degradació de la societat cada cop serà millor. Tenim un atur juvenil que en un any ha pujat al 40%. En una societat en què la gent jove per trobar feina li és més fàcil comprar un bitllet d'avió que entrar un currículum en una empresa catalana, vol dir que tenim un problema. Vol dir que aquests joves estan fent com van fer algun dels meus avis ara fa més de 100 anys. Emigrar
d'on vivien, per vindre a Catalunya, per viure millor. I ara hi ha gent jove, investigadors i investigadores, que han de marxar de Catalunya per viure millor. I això, al mateix temps, ens diuen que ens haurem de jubilar més tard, que les pensions no seran dignes. Doncs no, cal un pacte internacional perquè la gent es pugui jubilar amb una edat digna i amb una pensió digna i que aquest lloc de treball sigui ocupat per una persona jove amb un salari digne. Aquest és el futur de les pensions, més ingressos i més salaris dignes i no plantejar retallades com volen fer des d'Europa el sistema de pensions. Però al mateix temps, si volem gestionar una sortida digna a la crisi, necessitem la derogació urgent de les reformes laborals. Molts dels ERTOs que tenim aquests dies a sobre la taula, o el que vam tindre de Nissan fa un any, amb una altra reforma laboral en la legislació anterior no hagués estat possible. Les empreses multinacionals, aquesta crisi, igual que a l'anterior, se n'estan aprofitant per anar a altres llocs del món a guanyar més, perquè aquí no hi perden. I això cal denunciar-ho i fer front. I fer front, en el cas de Nissan, no és si tanca el desembre o no. Si ha de tancar, hi ha d'haver alternativa industrial. Si no, farem els possibles perquè no tanqui. I a la banca? Pregunta. Tots els beneficis dels ICO-Covid que s'han embutxacat durant tot aquest any serviran per pagar les indemnitzacions i els acomiadaments? Doncs no. L'administració pública ha de respondre a aquesta pregunta. No pot ser que la banca sempre hi guanyi. I com deia la nostra companya Cati, la Caixa feia una funció social, territori a territori, poble a poble, amb oficines que tenen a la gent gran, a la gent que té dificultats també digitals. Què volen? Convertir aquestes oficines en lloc d'oficines per ajudar la gent gran o d'altra gent que se'ns pugui solucionar els problemes que puguem tindre, o senzillament les volen convertir en tendes de bazar el regalo per anar a comprar una tele i un mòbil? I així totes i totes no deixarem passar cap ERO que suposi destrucció de treball, però per això es fa imprescindible que el govern de l'Estat decideixi si està en nosaltres i en l'acord de govern que va signar per la derogació d'aspectes de la reforma laboral o està amb la COE i els poderosos per retallar. Ha de decidir ja. La sortida de la crisi depèn de la derogació de les reformes laborals. L'anterior crisi van sortir amb aquestes reformes laborals i així se'ns va anar. Més precarietat, més atur i salaris més baixos. Per tant, és imprescindible tenir noves eines per sortir de la crisi. No pot passar com a l'anterior crisi econòmica, que ens van dir que no pagaríem els plats trencats de la crisi i vam acabar pagant la vaixella sencera. Aquesta crisi no la pagarem. I lluitarem per totes aquestes empreses, grans empreses, amb força sindical, que són tractor de defensa de llocs de treball. Però també denunciarem, si cal, aquest any, a l'inici de la temporada de la recollida de la fruita, si hi ha explotació i no hi ha garanties de salut i de treball per tota aquella gent que al camp anirà a recollir la fruita, a tots aquells sectors en absoluta precarietat. Però mireu, no només hem de salvar treballs, no només hem de construir un estat del benestar millor, no només hem de garantir que els diners que venen d'Europa vagin a la creació d'ocupació i al manteniment d'ocupació i no només a beneficis empresarials. Hem de construir una societat millor. Nosaltres, el sindicalisme de classe, som organitzacions que al llarg de la història hem estat organitzacions d'acollida de tota aquella gent, vingui d'on vingui del món, parli la llengua que parli, tingui el color de la pell que tingui,
tingui els estudis que tingui. En el sindicalisme de classe hi cap tothom, menys els feixistes i els maltractadors. Dos càncers d'aquesta societat que cal erradicar. Avui, fa 15 dies, que fa 90 anys, que es va proclamar la Segona República. I qui la va rebentar? Els feixistes. Els avis dels feixistes actuals són els que van fer l'alçament. Si la Segona República hagués continuat, els nostres nivells de benestar, d'educació, de drets socials i laborals i democràtics serien dels països més avançats d'Europa. I això és el que no vol el feixisme i els poderosos. Volen que es faci el que diuen ells i només volen ser rics ells. I nosaltres apostem per una societat millor, per una societat on la gent, homes i dones, tinguem els mateixos drets iguals, on no se'n jutgi per la nostra orientació sexual, on no se'n jutgi pels nostres estudis, on, per tindre idees, no hagis d'anar a la presó. Dolors, si ens estàs veient des de Puig de les Basses, una abraçada molt forta de tot el sindicalista. Volem que l'any que ve puguis estar entre nosaltres. Una societat on es paguin els impostos i els rics paguin més que els pobres i hi hagi una societat més justa. Perquè la millor política de seguretat és treball digne per tothom. I un país amb una llengua, una identitat que respecti i que sigui inclusiva. Un país on les fronteres no hi aixequem murs, sinó que siguin el punt de trobada fraternal on donem la mà a tota aquella gent que ve de països en guerra o fuig dels països per la fam, vingui de la Mediterrània, vingui del nord. Aquest és el gran país que volem. Un país just, democràtic i lliure i on no hi hagi ni un sol bri de feixisme. Per tant, lluitem per uns salaris dignes, per una societat digna i per una societat millor. I no tingueu cap dubte, vindrà el dia que el treball vencerà. Visca la classe treballadora, salut i treball per tothom.